imatge. Per exemple, tenen vostès una línia de coaching per transformar l'alta sensibilitat de les persones en la seva major fortalesa. Com ho treballen, això? Bueno, això ho treballem a través de la meva filla, que és una especialista al respecte, i treballem molt el factor de la motivació amb els alumnes que fan el grau superior d'assessoria d'imatge, que està homologat, evidentment, pel Departament d'Ensenyament de la Generalitat, i que és un concepte que jo vaig crear, està demostrat als llibres, els títols i els diplomes que tenim a la vista de tothom que ens escolti, sense inventar cap apartat. El vaig crear per aportar aquest valor afegit al servei. O sigui, jo no vaig inventar ni la peluqueria, ni l'estètica, ni el que és la nutrició, ni la preparació física, ni el maquillatge, ni la cirurgia estètica, ni la comunicació, ni el màrqueting. No. Tot això ja estava inventat. Però com a concepte, englobar-ho tot en funció de la imatge personal, aquesta va ser la meva idea, que jo